Molt bé, doncs ens trobem aquí avui amb la Clara i el Mateu, alumnes del Batxillerat Internacional, i amb la Núria, el Marc i la Rita, alumnes de quart de secundària, i comencem aquesta sessió on podeu tenir un intercanvi d'inquietuds, opinions, al voltant del Batxillerat Internacional, no? Tot just ara que comencem les jornades d'orientació, per mirar de resoldre dubtes i tenir més informació de primera mà d'una de les opcions que teniu, ja sabeu, el curs que ve, en aquesta nova etapa que comenceu de batxillerat. Així que per part meva, simplement cedir-vos la paraula i comenceu com vulgueu. Sí, doncs a mi m'agradaria començar preguntant-vos quin perfil d'alumne es busca o està pensat aquest batxillerat? Quins interessos o inclinacions, perquè fa gustos s'hauria de tenir? Bueno, vosaltres què creieu que ha de tenir, o la vostra promoció, què creieu que haurien de tenir? Nosaltres sospitem que ha de saber expressar-se bé, saber reflexionar i expressar les seves opinions molt clarament, però no ho sabem del tot. És veritat que l'IB, aquest batxillerat, requereix això, molta reflexió, sobretot, va més enllà, i llavors hem de reflexionar molt, t'ha d'agradar molt llegir i escriure. Molt bé. Jo tinc la gran pregunta que tots ens fem, què tal amb el nivell d'anglès? Perquè allà, clar, el batxillerat de l'anglès, que parles el de català i tothom està molt preocupat. Ens podríeu explicar la vostra experiència? Bé, amb el tema de l'anglès, tu has de poder entendre i poder seguir les classes en anglès, això és el requisit bàsic, però després tampoc us heu de preocupar moltíssim en saber-vos expressar perfectament en anglès, perquè és una cosa que amb la immersió que suposa l'IB en l'anglès, dels debats i tot això, ho acabareu guanyant i acabareu millorant. Nosaltres fem tres assignatures en anglès, jo faig biologia, química i per descomptat anglès, després història i teoria del coneixement en castellà i català, doncs en català, en què anava a ser. I és això, pel vocabulari més tècnic de cada assignatura, com que l'aprendreu directament en anglès, tampoc us heu de preocupar. És més, us l'acabareu sabent en anglès i no en català o en castellà. Convertir-lo en una llengua que pots parlar com el català. Per exemple, nosaltres, la nostra tutora de la meva classe, perquè anem a classes separades, a les tutories, que podríem fer-les perfectament en català, les fem en anglès perquè ella és estrangera i ens parla en anglès, però a tots ens surt respondre-li en anglès. Ja no és estrany que et vingui i et parli en anglès, perquè portes 4 mesos i òbviament al principi és una mica un xoc de fer les classes en anglès, però crec que va ser una de les coses que menys em va costar adaptar-me. Com s'estructuren les assignatures de l'IB? Doncs per començar tenim llengua catalana, llengua anglesa i història, que són les 3 bàsiques que es fan, no importa quines optatives escollis, tothom ha de fer aquestes assignatures. I llavors tenim les matemàtiques, que també tothom ha de fer matemàtiques, però llavors hi ha 3 opcions. Hi ha matemàtiques les del que es vindria a conèixer com el social, les matemàtiques del tecnològic, científic, i llavors dins d'aquestes matemàtiques pots cursar nivell mitjà o nivell superior. I al nivell superior simplement es fan uns continguts extras i llavors l'examen hi ha un apartat més afegit on s'avaluen aquests continguts. I la Fundació ofereix tots 3 nivells perquè escolliu i ja depèn del criteri de cada alumne i també de les opcions de la universitat a la que vols entrar o el que vulguis estudiar. I per últim pots triar i l'escola ofereix 5 optatives que pots triar, que són química, física, biologia, business i IESS. Totes 5 es cursen en anglès, business seria una economia i empresa, per dir-ho així, i llavors IESS tracta sobre els sistemes... I IESS ve de Environmental Systems and Societies. Exacte. I aquesta seria el social, que es vindria a dir, tenen Business Management i IESS, i llavors el científic, la majoria estan fent química i biologia, però també hi ha gent que fa biologia i business, o sigui, no està limitat, no està tan marcat com potser en un LOMLOE. Sí, entre aquestes assignatures optatives que teniu, podeu fer quasi totes les combinacions, mentre no coincideixin en horari. Exacte. I per últim, els del tecnològic faríem química i física, però també n'hi ha alguns que en lloc de fer la química fan el business management. Doncs, a més d'aquestes 6 assignatures que us fan fer, hi ha 3 components que són obligatoris per tot alumne d'IB i són podríem dir, els eixos centrals d'aquest batxillerat. Són CAS, que és creativitat, activitat i servei, després teoria del coneixement i la monografia. CAS és
sé que és una contradicció, però és una mena de voluntariat obligatori. Però no és només voluntariat. També heu de fer creativitat, que pot anar des de coses més artístiques, com fer música, pintar, fins a coses, per exemple, d'aprendre un idioma nou. Jo estic fent un programa a l'Institut de Recerca Biomèdica, que es diu Gossos per la Ciència. Si a algú li agrada aquest tema us el recomano moltíssim. I això també em compta per cas, concretament per la part de creativitat. Encara que no us sembli, però hi ha moltes coses que acaben dintre d'aquí. Sí. Activitat és bàsicament esport, mentre feu un esport això ho teniu cobert, i servei és això, servei a la comunitat, voluntariat. Per exemple, d'això que diu el Mateu dels projectes, jo en lloc de fer, perquè ens ofereixen des de la Fundació, n'han buscat molts i ens van oferint diferents oportunitats i a partir d'aquí nosaltres triem. Però si no us agraden els que us han proposat, també podeu buscar-vos el vostre propi. O sigui, no esteu limitats en res. I jo el que vaig triar és un que es diu Narinant, que consisteix, el fem diversos alumnes de la promoció d'IB, el fem i consisteix en anar un dia a la setmana, una tarda, en una escola d'un entorn vulnerable. Jo vaig a l'escola Màrius Torres, que està a Hospitalet, i doncs fer classes de reforç a nens que ho necessitin i va més enllà que simplement ensenyar-los doncs, les mates o el català, perquè són les dues assignatures que es toquen, sinó conèixer la seva perspectiva del món, el com viuen, comparar doncs, això, les nostres vides, perquè realment doncs, hi ha una gran diferència entre com vivim nosaltres i com és la seva vida. I la veritat és que els que ho estem fent ens està agradant molt també. Potser monografia és el que us resulta més familiar. És bàsicament l'equivalent del treball de recerca a l'IB. És un assaig de 4.000 paraules, que semblaran moltes, però en realitat és molt poc, crec que no arriba a les 12 pàgines, i és que vosaltres escolliu un tema del que vulgueu, encara que ha d'anar vinculat a una assignatura de l'IB i per gestió interna de l'escola a una de les que oferta l'escola, perquè us puguin assignar a un tutor que realment en sàpiga. Bé, i aleshores d'aquest tema us heu de convertir en experts. Heu de llegir moltíssim, heu de recaptar moltíssima informació i després condensar-ho tot en un assaig clar de 4.000 paraules, com hem dit abans, que reflexi això, que expliqui una situació molt, molt concreta i amb una conclusió forta. Aleshores, la idea darrere això és que heu de fer una cosa que mai ningú hagi fet abans, que és una idea que pot espantar una mica, sí, bastant. Però realment amb el nivell de concret que ho heu de fer no és tan complicat. No és tan difícil. Però deu ser com interessant poder fer un estudi escolar i acadèmic, però d'un tema que tu t'interessi realment. Sí, això és una cosa que a mi m'encanta de l'IB, l'absoluta llibertat que et donen per investigar el que més t'agradi. I per acabar tenim teoria del coneixement, que algú potser us la compara amb filosofia de l'Umloe, però realment són dos mons diferents. Teoria del coneixement, primer de tot, algú sap què és o intueix per on va? No? Doncs la teoria del coneixement és una branca de la filosofia que s'enfoca, com diu el nom, en el coneixement. O sigui, com obtenim el coneixement, quines limitacions té, i és una assignatura que realment és fascinant i que no és semblant a res que hagueu fet mai abans. Per tant, per això és una de les assignatures que més costen. Però una vegada hi entreu, és un món que és molt xulo i a més és molt important si voleu, a qualsevol cosa que us vulgueu dedicar. I com ha explicat el Mateu abans, ens ajuda a relacionar totes les assignatures entre si amb això de l'ètica, els límits de, per exemple, història o biologia, com fan ells. I està també, és anar una mica més enllà en el contingut del temari de les assignatures en si. Bé, perquè ens quedi més gràfic, ens podeu descriure com és un dia sencer d'un alumne de l'IB? Suposo que tampoc és tan diferent d'un alumne de l'Umloe. Entrem a la mateixa hora i sortim a la mateixa, tenim les mateixes hores de classe, això suposo que us ho imagineu, però al tenir menys assignatures tenim bastant les mateixes cada dia. Sí, per exemple, història, català, anglès, mates, per exemple, fem 5 hores, i llavors de la resta la majoria en fem 4 hores a la setmana. Llavors, a veure, suposo per lògica que si teniu només 6 assignatures, les emfatitzeu i us focalitzeu molt més, o sigui que, en plan, cara a l'any que ve, dintre de 2 anys a la universitat com ja estareu com més preparats, per dir-ho així, perquè haureu tocat més el tema. Això té 2 cares.
La primera és que, sí, com que a aquestes assignatures tenim moltes menys hores, podem aprofundir moltíssim més i fer temes que a l'OMLOE, per exemple, no es tocarien mai. Bueno, a la universitat sí, però al batxillerat no es tocarien. Per exemple, a Biologia hem fet virus, que és un tema que a mi m'ha encantat i que els meus companys del l'OMLOE doncs, no veuran. Sí, aprofito això per comentar un altre aspecte de l'IB que està molt enfocat a que sigui transversal, és a dir, que les assignatures es solapin. Aleshores, per exemple, des de Teoria del Coneixement tractareu una mica cada assignatura sobre temes d'ètica, les limitacions que té, etc. Però, per exemple, literatura catalana i anglesa moltes vegades es solapen perquè al final els temes que hi ha són limitats, però també des de literatura podreu veure temes d'història i la ciència us pot ajudar també a comprendre la història. Parlo del meu cas, biologia i química moltes vegades van de la mà. Per exemple, ara estic fent temes més orientats a biologia molecular i bioquímica, que els continguts de química realment, sense el que he fet allà, no ho podria entendre directament. I és això, és això. Un alumne perfil IB ha de ser molt autònom i fer molta feina a casa per anar al dia amb les assignatures. Llavors, clar, sembla que no, però sí que treballem moltíssim des de casa perquè quan no tens un examen has d'acabar d'entendre un tema d'història, de física, has d'acabar punts, o també tenim les altres assignatures que, tot i que no fem exàmens, com per exemple CAS, Teoria del Coneixement, monografia, internal, que això ho parlarem també ara, doncs això també és un treball que has d'anar portant al dia des de casa perquè no hi dediquem hores a l'escola. Llavors, més parlant de l'estructura dels exàmens, també hem sentit que no són tan teòrics, sinó més expressar la teva opinió i reflexionar com funciona això. Bueno, per començar, els exàmens hi ha prova 1 i prova 2, que llavors són 2 exàmens que no, més o menys, són del mateix contingut, perquè al final el contingut és el que has anat fent durant els 2 anys, però llavors són 2 mètodes d'examen diferents. Un exemple així ràpid, a història, com hem dit abans, n'hi ha un que és un assaig històric llarg, i en canvi l'altre és un anàlisi d'unes fonts sobre també el temari que has anat estudiant. I això, doncs, bueno, però has de practicar els 2 exàmens perquè és molt important, doncs, saber fer-ho i no només saber-se el temari. I, bueno, això que preguntaves ara, o sigui, clar, en l'assaig històric no només has de saber-te el contingut, has de saber escriure un assaig per poder-lo redactar com toca, utilitzar els arguments correctes i justificar-los amb l'evidència correcta, també. Heu també comentat molt sobre uns internals, ens podríeu explicar què és? Bàsicament, un internal assessment és una monografia curta dins de cada assignatura que també es basa en un treball de recerca. De tema lliure. Exacte. Sobretot és molt important que és, òbviament, dins de l'assignatura, però és un tema que a la vostra elecció. I llavors, per exemple, de català i anglès, és l'oral aquest del que parlàvem abans, que està molt bé llegir, etc. I en canvi de història i química, física, bio, és més això, un treball d'investigació que depèn de l'assignatura, pot ser en un laboratori o no, i a partir d'aquí un redactat d'un assaig més o menys llarg, hi ha unes paraules limitades, no sé quines, però hi ha un número de paraules limitat i també del tema que vosaltres escolliu. Sí, i aquest treball us suposarà per cada assignatura entre el 20 i el 30% de la nota final, depèn de si feu standard level o higher level. Ara que comenteu tema de notes, hem sentit que les avaluacions són molt diferents al mètode que estem acostumats. Com funciona? Mireu, la primera diferència és que no s'avalua del 0 al 10, sinó del 0 al 7. Vale? I també no hi ha decimals. Aleshores, no podreu tenir un 6,5 o un 6,92. És o 6 o 7. I d'això que diu el Mateu, llavors dins l'examen, quan tu el fas, et donen un percentatge i aquest percentatge està dins d'unes bandes de les notes i equival, això, cada nota, per exemple, crec que a matemàtiques, un 73% equivalia a un 7 o un 6. Sí, són... Bé, no sé si sabeu el que són les bandes, però bàsicament és el rang de percentatges amb el que et donen cada nota. Heu dit que el 20% són dels internals, l'altre 80% en què el poseu? Doncs, no sé si ho haureu escoltat o no, però l'altre 80% seria l'examen final, el que es fa al maig de l'any que ve, en el nostre cas, i d'allà surt la nota més gran, per dir-ho així, és el percentatge que més ens compta. Però llavors, durant aquests 2 anys, anem fent avaluació contínua, que està basada en l'orientació, i llavors has d'anar millorant a poc les teves notes.
O sigui, hi ha qui s'enfonsa quan la primera nota és dolenta, tot i que sol passar que a l'arribar a batxillerat doncs, t'emportes un xoc amb això de les notes, però no t'has de centrar en ui, he tret un 2, és molt mala nota i enfonsar-te, sinó que ho has de mirar com, bueno, encara tinc 2 anys per arribar al 7, si és la nota a la que tu aspires. Però vol dir que tots els exàmens que es facin abans d'aquest del 80 no compten res, 0. Sí, però això realment és bo, perquè aleshores, mireu, a l'IB el que fa és que cada examen que fas, des del primer parcial, te l'avaluen i és amb la mateixa metodologia i el mateix tipus d'examen com si fos al final. O sigui, totes les preguntes de tots els exàmens que feu podrien perfectament sortir a l'examen final. Aleshores, clar, començaràs volent un 7 i trauràs un 2. Aleshores, a poc aniràs millorant. Sí, i així et permet tenir molt més una referència de com serà el final. Bé, això és una cosa que se'n parla molt, que és la línia de l'evolució, d'anar a poc pujant. I, bueno, òbviament, si comences en un 6 està molt bé, però tampoc t'has de confiar perquè cada vegada s'integra més temari i l'has de seguir portant al dia. I no us preocupa això de que jugueu, o sigui, el 80% de la vostra nota en un sol examen? Com ens estem preparant, bueno, és el que hem dit, com ens estem preparant des del principi, amb la mateixa metodologia, amb els mateixos exàmens, i constantment ens donen consells per l'examen, estem fent molts simulacres, al final és una cosa que ja ho tens molt assumit, ho tens molt integrat, i com vas treballant cada dia cap a aquest resultat final, és una cosa que no et preocupa. O sigui, t'importa molt, evidentment. Perquè tu jugues tot, per dir-ho així, però vas tranquil i vas confiat, sabent que pots fer-ho. És una preocupació que s'afronta a poc i, a més, no tens la preocupació que vindria a ser la mitja de ui, he començat molt malament, si no milloro, doncs em quedarà una mitja baixa. Com que la resta d'exàmens no compten, l'únic que t'has de centrar és millorar i anar fent, això et dona també l'oportunitat d'anar fent els internals i la monografia al dia. Llavors, el fet que s'avaluï sobre 7 i no sobre 10 canvia la nota de pondera o fa algun arreglo? Et refereixes per l'accés a la universitat després si et quedes aquí, per exemple? Mira, com us han dit ells, tindreu nota sobre 7 de totes les matèries. D'acord? Això, a través de la UNED, s'homologa i es passa amb una nota sobre 10, cadascuna d'ells es fa una mitjana. I aquesta mitjana que ja teniu equival al que pels altres seria l'expedient de batxillerat i la fase obligatòria de la selectivitat. És a dir, que si aquí tanquéssiu un 8,3, aquest 8,3 ja el teniu. Què us faltaria? Els 2 més 2 punts per arribar fins als 14. I això vol dir que a la selectivitat només hauríeu de fer la fase específica. Per exemple, examinar-vos de química i biologia, preparar només aquestes dues per a la selectivitat i sumar, en funció de la nota, fins a un màxim de 4 punts. I amb aquesta nota seria la que aniríeu a la universitat a les mateixes condicions que els vostres companys i companyes que fan altres batxillerats. I això seria si vols aplicar a una universitat d'Espanya. Sí. I si volguessis demanar una sol·licitud per anar a estudiar fora, aquí sí que és cert que cada universitat té com els seus requisits, el que passa que el batxillerat internacional és un estàndard que moltes universitats coneixen. No? I la teva nota IB, que és una nota sobre 45 punts, si tu treus un 38 i vols aplicar a una universitat dels Estats Units, allà saben perfectament el que vol dir un 38 de l'IB i no d'on vens, perquè a més heu fet els mateixos exàmens a tot el món aquell dia. Doncs aquesta és una referència que per ells els és molt fàcil de tenir parametritzada, no? Sense necessitat de res més. Això no treu que si fas el batxillerat també pots anar a estudiar fora, perquè també pots fer l'application i pots fer la sol·licitud i pots fer les cartes i tot, però l'IB té una referència més coneguda. Llavors, ja es veu que sou molt interessats en el batxillerat internacional, però vosaltres què destacaríeu? O sigui, què és el que més us ha agradat del batxillerat internacional? Jo, en el meu cas, crec que el mètode educatiu, i bueno, òbviament, que m'ofereix l'oportunitat d'anar a estudiar fora, que em motiva molt. A mi també anar a estudiar fora és una idea que m'atrau molt i sobretot com m'ha agradat molt això de que ens deixin investigar pel nostre compte i centrar-nos en temes que normalment no tocaríem i aprofundir més també. Perquè, per exemple, estem veient temes, poso l'exemple de mates avançades, que no es toquen fins a primer de carrera, de matemàtiques. Aleshores, si et vols dedicar al món de la biologia, fer una carrera de biologia, aquests temes que estàs fent a mates mai els tocaries. Per tant, tenir aquesta cultura general més ampla i tenir més àrees d'especialitat és un tema que a mi m'agrada molt. Bueno, i vosaltres, ara, després d'aquesta sessió, què és el que més us crida de l'IB?
A mi em segueix cridant molt que la majoria, bueno, la meitat d'assignatures siguin en anglès, perquè així es pot aprofundir molt més en aquesta segona llengua que portem treballant tants anys i li podem donar un enfoc més professional, per dir-ho així. A mi, per exemple, el que em crida és que jo sempre he tingut molta motivació per marxar fora a estudiar i tal, i també he vist que l'IB m'ho facilita, tot i que amb l'altre també podria, he vist que comparant les notes i tot amb altres universitats és molt més fàcil, o sigui, els facilita a ells i a mi aquesta comparació i el poder ser més autònoma i investigar temes que m'interessin a part del temari que ja ens marquen per exàmens. A mi, en canvi, sóc una persona que no té del tot clar a què em voldré dedicar i com serà el meu futur. Llavors, jo crec que l'IB em permetrà saber una mica de tot i tenir una cultura general molt àmplia. Sí, molt variada. Molt bé. Molt bé. Jo crec que ha anat molt bé, no? Totes les preguntes, informacions que els heu donat. Jo per acabar us vull fer una pregunta a vosaltres que va una mica més enllà de l'IB. Ells comencen ara el seu procés d'orientació, tenen 4 mesos per prendre una decisió, ja ho veus que estan com molt motivats, però què els aconsellaríeu per fixar-se en triar una cosa o una altra, vosaltres, ara que ja esteu a batxillerat? Jo crec que amb la vostra perspectiva, el que ens heu dit que us motiva de l'IB, jo us recomanaria que féssiu l'IB, però si esteu dubtant, que sapigueu que jo vaig triar primer fer el tecnològic i al juny vaig decidir canviar l'IB. O sigui, encara esteu a temps de prendre una decisió i si al final no us agrada, canviar-la i ja està. I jo, per vosaltres o per qualsevol persona que coneixeu que estigui dubtant o inclús si ho té decidit, jo us diria que busqueu la màxima informació possible de tots els batxillerats, perquè no heu de tenir tan clar el que voleu fer al futur, sinó quin és el més adequat per a vosaltres ara mateix. Val, doncs escolteu, moltes gràcies. Crec que ha sigut una sessió molt interessant. Crec que també hem encetat un contacte entre alumnes de batxillerat i de quart, que estic segur que no s'acaba només aquí, i que em sembla que qualsevol dubte que tingueu o companys vostres que puguin tenir, crec que teniu 2 referents que us poden ajudar moltíssim i res més. Espero que hagi sigut molt útil per tothom aquesta sessió. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Un plaer.